I ara sí, quan tu vulguis, Josep Maria, amb aquest mico del pont del petroli. Insisteixo que parla el mico, Molt bé. Passeu, amics, passeu pel pont de l'anís. Ara flaire l'aire aromes d'encís, que revifa d'ànims tothom agraïts per llevar el petroli que ens deixà ensopits. Beveu, companys, aquest licor d'aire cel, us portarà de passeig munt les zones vers l'horitzó que albira el portal del cel i aguait cant de sirenes seductores. Mireu, sóc el vostre besavi d'antany, front ample, pelut, amb cua i plomall, ampolla en mà alçada, ebri d'antuvi, encara que em colpiren el morro de murri. Sabeu que temps teniu mà portada, ho digué Darwin, quedant tots esbarats, fins que la veritat us deixà bocabadats, doncs sou fets de la mateixa camada, per més que m'admireu a tret de retrats. Deixeu l'ofec dels ocells de la vida, que tot va pas prest i cal estar atents al reboreig d'ones com veu eixida del creador d'aquest maresme immens. Podreu l'amor sospirar en lluna plena, en mar pampallejant d'or i plata, cel fulgent d'estrelles i fragància d'anís, a part un somni d'estiu de nit serena que en despertar en sons de sonata direu, això és el preludi del paradís. No sigueu ingenus catalans, sou un país sotmès de fa molts anys. No vulgueu, com jo, acabar modulat. Ampolla en mà, fermada sense panys, ara teniu l'envàs a vessar pel sobreixidor. Que no s'escolin les ànsies de llibertat de Catalunya, la pàtria de tot cor.